que suposarà la reforma universitària del 3+2, i per altra banda explicar què ens ha portat a impulsar este referèndum i quin serà el procediment. Per a respondre a aquestes dues qüestions, comptem per una banda amb Sergi Saladier, que com a professor associat al Departament de Geografia de la URB ens explicarà la seva experiència com a professor, què implica, com afectarà al col·lectiu del professorat, no? Lògicament. Per altra banda, tenim a Guillem García, membre del CPC de la Universitat Autònoma de Barcelona, que ens explicarà els efectes del 3+2 sobre l'alumnat i ens farà una pinzellada de com va anar el referèndum que es va realitzar a la Universitat Autònoma de Barcelona. Bé, seguidament, abans de donar pas als ponents ja presentats, jo, com a membre de l'Assemblea d'Educació i Psicologia, que organitza juntament amb el CPC, ha impulsat aquest referèndum, us explicaré què ens ha portat a la celebració d'aquest referèndum i una mica el procediment perquè la votació esdevingui de la millor manera possible. En primer lloc, explicar-vos que la celebració d'aquest referèndum pretén que l'estudiantat, format aproximadament per 15.000 estudiants, tingui la possibilitat de manifestar quina és la seva posició envers la reforma del 3+2. Ja que ha estat una reforma que es va aprovar el 30 de gener del 2015 pel ministre Bert Via, Reial Decret de Flexibilització del Sistema Universitari Espanyol, però que es va fer a les esquenes de la comunitat universitària. Degut a això, degut a aquesta manca de democràcia interna, nosaltres volem solvatar-ho d'alguna forma fent este referèndum, no? I donar la possibilitat als estudiants de dir què pensen, de si estan a favor o no de la paralització d'esta reforma. Una reforma que dificulta l'accés de les classes populars a l'educació superior encara més. Dit això, el que, més que res, el que voldria explicar és com anirà la jornada del dijous 18 de febrer que se celebrarà este referèndum. El referèndum, la votació es durà a terme, es podrà dipositar el vot a tots els campus de la URB, és a dir, al campus Catalunya, al campus Cesselades, i igualment també als campus de Reus i Vilaseca, i com a Ruga, i el campus Terres de l'Ebre a Tortosa. Per dipositar el vot hi ha una franja horària que s'estendrà des de les 8 del matí fins a 6:45. Senzillament heu de portar als estudiants el carnet universitari, o bé, si no es disposa del carnet universitari, el DNI i la matrícula impresa. Sí? Llavors, una vegada es porta això, hi ha un document en línia on apuntarem les vostres dades i podreu dipositar el vot. El que sí que és important remarcar és la pregunta del referèndum. La pregunta del referèndum és si estàs a favor de la paralització del 3+2. Per tant, dir que sí significa dir que no al 3+2, a la reforma. Això és important. El vespre mateix d'aquell mateix dia ja donarem els resultats. Finalment, destaca que tenim precedents en la celebració d'aquest referèndum. És un referèndum que s'ha dut a terme arreu dels països catalans, a excepció de Tarragona, que es durà breument, no? I exceptuant també la Universitat de les Illes Balears. I el que és important també destacar és que a aquestes votacions ha hagut una participació molt elevada, i més si ho comparem amb altres eleccions oficials de les universitats. I a més, els resultats han estat favorables a la paralització del 3+2. Per tant, podem dir que arreu dels països catalans s'ha votat en defensa de la universitat pública. Dit això, dono pas a Guillem García i a Sergi Saladier, que continuaran amb la xerrada.